Bé, gràcies. Anem a començar aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació i la volíem fer en relació a la notícia que va donar a conèixer la ministra de Foment, Ana Pastor, en la línia que estava negociant amb les concessionàries de les autopistes madrilenyes el rescat dels peatges, el rescat d'aquestes concessions, amb la contrapartida de fer pagar aquest rescat als catalans i a les catalanes en forma d'allargar les concessions d'aquestes mateixes concessionàries a Catalunya, és a dir, amb la contrapartida que continuem pagant peatge aquí al nostre país durant molts més anys del que en aquests moments ens pertoquen, amb la possibilitat també d'incrementar la quantitat del peatge que en aquests moments estem pagant a les nostres autopistes. Em sembla que això és una clara demostració dels cornuts i pagar el beure, que ens toca ser als catalans i a les catalanes. És absolutament indignant que després de ser els catalans i les catalanes, els que durant més anys hem estat pagant peatges a l'estat espanyol, encara es vulgui allargar durant molts més anys aquesta agonia i aquesta asfíxia econòmica, sobretot per salvar uns peatges d'una capital de l'estat, Madrid, que ha pagat durant molt pocs anys peatges i que té la gran majoria de les seves autovies de forma gratuïta i, per tant, que en aquests moments no han d'abonar les quantitats, els peatges que hem de pagar els catalans i les catalanes. És en aquest sentit que des de Solidaritat Catalana per la Independència promourem una declaració institucional en el Parlament de Catalunya que farem arribar aquest mateix matí a tots els grups parlamentaris perquè en el proper ple del Parlament de Catalunya el propi Parlament i el Govern de la Generalitat es posicionin en contra que a Madrid es rescatin els peatges i els haguem de pagar els catalans i les catalanes. En contra que s'allarguin les concessions de peatges aquí a Catalunya i que d'una vegada per totes puguem abordar el rescat dels peatges catalans. Volem que el Parlament de Catalunya es posicioni en aquest sentit, llenci un missatge molt clar i que es faci tot el possible per aturar aquesta sagnia econòmica. No en tenim prou amb les paraules que va dir el senyor Recoder, que això era un acord que si es feia no es podia evitar. Aquesta no és l'actitud que ha de tenir el Govern de la Generalitat. Aquest acord es pot evitar amb la mobilització, plantant cara i deixant-li ben clar al govern espanyol que des de Catalunya no s'acceptarà un rescat dels peatges de les autovies madrilenyes a costa de pagar durant més anys els peatges als catalans i les catalanes o a costa de que s'incrementin la quantitat de peatges que hem de pagar als catalans i les catalanes. Bé, en aquest sentit, també ens sorprèn que en aquest context d'ofensiva per terra, mar i aire del Partit Popular, ahir el president de la Generalitat, Artur Mas, justifiqués la vicepresidència al Partit Popular a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, és a dir, TV3 i Catalunya Ràdio, dient que Mas veu bo per al català el pes del Partit Popular a la corporació. Ens sembla que aquesta afirmació és totalment errada, que és totalment equivocada i que és totalment desafortunada. És el Partit Popular qui està prohibint qui està il·legalitzant Televisió de Catalunya al País Valencià. És el Partit Popular qui està impedint, que està prohibint la normalització lingüística del català a les Illes Balears. És el Partit Popular qui està impedint que es pugui parlar en català al Parlament Europeu. I és el Partit Popular qui està imposant, políticament i a través de sentències judicials, que reintrodueixi la llengua castellana a l'escola catalana. Un Partit Popular absolutament hostil, absolutament ofensiu en contra de la llengua catalana, Mas considera que és bo que aquest Partit Popular estigui dins de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals amb una vicepresidència. Estem posant la guineu a vigilar les gallines. I això ho pagarem molt car els catalans i les catalanes i encara estem a temps de reconsiderar aquesta decisió. Això s'ha de votar en el proper ple del Parlament de Catalunya. Encara estem a temps que el Partit Popular no assoleixi aquestes quotes de poder. Encara estem a temps que la guineu, el Partit Popular, no es posi a vigilar les gallines, que és el que tant ens ha costat construir TV3 i Catalunya Ràdio durant tots aquests anys per poder normalitzar la llengua catalana al nostre país. També volíem comentar, en aquest sentit, les declaracions del senyor Duran i Lleida, que publica avui també algun mitjà de comunicació, que diu que Duran supedita el suport als comptes de Rajoy, és a dir, als comptes del govern del Partit Popular, a 219 milions de l'Estatut. També ens sembla
ridícul i ens sembla un plantejament totalment erroni supeditar el suport als comptes d'aquest Partit Popular de Mariano Rajoy, que és qui està practicant un espoli fiscal de 16.000 milions d'euros als catalans i les catalanes, a que s'entreguin, a que es transfereixin 219 milions d'euros. Això representa menys del 1,5% del total d'espoli fiscal que patim els catalans i les catalanes. Això representa menys de 1,5 euros dels 100 que paguem en impostos que se'n van a Madrid i no tornen al nostre país, i que va xifrar el conseller Andreu Mas-Colell en 16.000 milions d'euros per a l'any 2009. És a dir, 219 milions d'euros sobre els 16.000 milions d'espoli fiscal que va xifrar el conseller Andreu Mas-Colell per a l'any 2009 representen menys d'un 1,5% d'aquesta quantitat. És a dir, que tots els diputats de Convergència i Unió que va aconseguir gràcies al vot popular per anar a Madrid, si només han de servir per recuperar menys del 1,5% de l'espoli fiscal que patim els catalans i les catalanes, ens sembla que és un molt mal inici, és un molt mal precedent per demostrar que realment s'està per acabar amb l'espoli fiscal, per demostrar que realment s'està per acabar amb aquesta sagnia econòmica i abordar que hi hagi un model de finançament fonamentat amb el concert econòmic que ens permeti recaptar i ingressar el 100% dels impostos que paguen els catalans i les catalanes. Aquell que ja entrega els seus vots, que s'entrega per menys del 1,5% de l'espoli fiscal que patim, com estarà legitimat per després exigir que s'acabi amb el concert econòmic, que s'acabi amb l'espoli fiscal i assolim un model de concert econòmic? Ens sembla una paradoxa, ens sembla una contradicció, ens sembla que comencem amb molt mal peu les relacions entre Catalunya i l'Estat espanyol, si aquest és el camí. Per tant, volíem avui doncs explicar aquests tres aspectes de les relacions entre Convergència i Unió i el Partit Popular, que realment ens demostren com el Partit Popular fa el que li dona la gana, està imposant el que li dona la gana a Catalunya, i no tenim un govern de la Generalitat que estigui plantant cara en tots aquests aspectes de l'actualitat. Els peatges que ara volen allargar, que volen incrementar per poder rescatar les autopistes madrilenyes, la vicepresidència de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, quan el Partit Popular és el més hostil, el més ofensiu contra el català, contra TV3 i contra la immersió lingüística, i el fet d'entregar tots els vots de Convergència i Unió al Partit Popular, al govern de Mariano Rajoy, per menys de l'1,5% de tot l'espoli fiscal que patim els catalans i les catalanes. Evidentment, nosaltres, com ja els deia, presentarem aquesta declaració institucional perquè en el proper ple, almenys el Parlament de Catalunya, es posicioni de forma clara, de forma rotunda, en contra que els diners dels catalans, els peatges que paguem els catalans, hagin de servir per rescatar les autovies de Madrid. Si per alguna cosa haurien de servir és per rescatar les autovies, les autopistes de pagament catalanes, que és la sagnia econòmica que hem patit durant tots aquests anys. Bé, no sé si tenen alguna qüestió. No? Doncs molt bé. Gràcies.